No son espectadors d'un cine IMAX, són oftalmòlegs que segueixen en una operació en tres dimensions. Coneixeran esta tècnica pionera que s'ha presentat este matí a València per aprendre a operar de manera senzilla les cataractes, l'astigmatisme o els problemes de còrnia. Obrim crònica de salut, visió en tres dimensions, però ara per aprendre a operar cataractes amb les últimes tècniques. Este nou sistema de transmissió d'imatge l'han utilitzat per primera volta a la Fundació d'Oftalmologia del Mediterrani. No estan en un cine IMAX, són oftalmòlegs que aprenen noves tècniques per operar cataractes i ho fan amb un sistema que s'utilitza per primera volta a Espanya. Es tracta de comentaris imatge en directe i amb la precisió que dona veure les tres dimensions. L'operació la fan al quiròfan en la planta de dalt i ells al saló d'actes no perden cap detall. La pantalla que veuen ací darrere s'ha de veure amb aquestes ulleres que permeten la visió en tres dimensions, el que fa que els que estan ací tinguin la mateixa imatge que els que estan dins del quiròfan. Que te permite tener una visión muy parecida o casi igual a la que tiene el cirujano, que un cirujano a través del microscopio ve en tres dimensiones, mientras que un espectador cuando le proyectan un vídeo solamente ve dos. La Fundació Oftalmològica i la Universitat Politècnica han dissenyat este avançat sistema d'aprenentatge que avui mostra 10 intervencions on s'utilitza l'última tecnologia per corregir astigmatisme o problemes de còrnia. Cirurgia de la degeneració de la còrnea, que se fiquen uns anells intracorneals, cirurgia de l'alta miopia en implantant lentes especials per astigmatisme també, astigmatisme i alta miopia. Al curs assisteixen més de 100 oftalmòlegs de tota la comunitat valenciana. I en esta casa estem d'enhorabona. El programa Hora de Salut, que podem veure cada matí en Canal 9, va rebre a nit un premi de la Societat Espanyola d'Oncologia Mèdica. El guardó el van a replegar a Palma de Mallorca. Els responsables del programa i la doctora Maria Josep Massip, que cada matí posa rostre i veu els millors consells de salut. De un premio por algo relacionado.